Bé, doncs, com no pot ser d'altra manera, si hi ha una proposta de confinament total per part del govern de l'Estat espanyol, el govern de Catalunya recolzarà, òbviament, aquesta mesura. De fet, ja des de la primera reunió, des de la primera trobada de presidents, el president Torra doncs, va manifestar, va posar sobre la taula aquesta necessitat d'aquest confinament total. I no ho feia perquè ell tingués allò, és a dir, una idea diferent, sinó recolzat, amb uns informes d'uns experts, mèdics, epidemiòlegs i, per tant, amb tota una informació científica al darrere que reclamava i que ens demanava i que ens recomanava aquest confinament total. I, per tant, en aquest sentit, si aquesta mesura doncs, per part del president Sánchez s'acaba prenent en les properes hores, doncs, òbviament, serà benvinguda. Ho hem dit sempre. No es tracta de territoris, no es tracta de política, es tracta de salut i de prendre aquelles mesures que siguin les que garanteixin realment la salut dels nostres ciutadans i ciutadanes. I si Pedro Sánchez finalment anuncia aquesta mesura, tindrà tot el recolzament del president Torra i del govern de Catalunya. Pregunta de...